que vol ser temprada. Oh yeah. Tenim moltes retallades damunt de la taula i anem a lluitar perquè la qualitat de l'ensenyament públic no baixi. Ara tenim a dos xiquetes de dos centres educatius d'Alcoi que ens llegiran el manifest. Alicia de l'Andreu Sempere i Aitana del Romeral. Segur que l'Andreu Sempere porta més de 20 anys esperant les reformes que no arriben i Alicia del Romeral està al centre que van a intentar suprimir una unitat. Es deixem a elles la veu. Un aplaudiment per a elles. Hola. Bon dia. Bon dia a tots. I a totes. La plataforma en defensa de l'ensenyament públic, integrada pels sindicats i organitzacions majoritàries de l'ensenyament, us hem convocat a tota la comunitat educativa a la vaga. Per aturar les noves lleis educatives regressives del PP i Vox, com les mal anomenades de llibertat educativa i concòrdia, que atempten contra els drets de la comunitat educativa. No tolerarem que pervertisquen la paraula llibertat. Per millorar les condicions laborals del professorat, entre d'altres increments retributius, relacions d'hores lectives per a docents majors de 55 anys, supressió de la burocràcia, augment de les plantilles, estabilització real del personal interí i una baixada generalitzada de ràtios. Exigim mesures per atendre la salut laboral del professorat i del nostre alumnat, que posen fi a les massificacions, les agressions i la conflictivitat. Exigim els recursos necessaris per a una verdadera inclusió educativa, per la millora de les condicions laborals i l'atenció de l'alumnat amb suficient personal educatiu. Convoquem la vaga contra la paralització del pla edificant. Exigim la rehabilitació i la construcció dels centres educatius públics previstos en el pla edificant. Exigim l'increment de la partida pressupostària per a les infraestructures dels centres públics, retallada per l'actual govern de PP i Vox en els pressupostos de 2024. Igualment, exigim l'ampliació de la xarxa de centres públics des de 0 a 3 anys fins a ensenyaments postobligatoris, escoles d'idiomes, centres d'ensenyances artístics, escoles d'adults, etc., passant dels col·legis infantils i primària i dels instituts. Convoquem la vaga per dir sí al valencià. La proposta de llei que s'ha presentat a les Corts Valencianes del PP i Vox només que persegueixen un objectiu, marginar el valencià de l'ensenyament i del conjunt de la societat. Per això diem, la llengua no es toca. I també diem no al districte únic segregador, perquè l'únic que pretén és afavorir el transvasament de l'alumnat de la pública a la concertada, mitjançant el districte únic, juntament amb la retallada d'unitats en infantil i primària a la pública. El districte únic no fomenta la llibertat d'elecció de les famílies, sinó la selecció dels centres concertats de l'alumnat que converga amb el seu ideari. El districte únic fomenta clarament la privatització i la segregació escolar. Convoquem la vaga per a dir no a les retallades, que ja són una realitat inconfessable. Retallen a les escoles oficials d'idiomes i retallen l'infantil i primària. Estem retornant als anys més foscos del govern del PP. Desmantellar l'ensenyament públic i afavorir la concertada. Relegar el valencià fins que s'extinguisca definitivament. Sobrecarregar de feina el professorat i adoctrinar l'alumnat en els valors rancis i obedients de la dreta més arcaica. Però així estem, manifestant-nos per la nostra escola, l'escola pública, gratuïta, democràtica, de qualitat laica i en valencià. I així estarem totes les vegades que calga. Gràcies i endavant.